que era ocupació, qui començarà? Un portaveu? Jo soc treball i ocupació. Vos mateixa, a la tècnica. Bueno, us explico. Ningú coneix, no?, les preguntes que nosaltres teníem o les problemàtiques. Us pareixi un breu resum. En la majoria d'elles han coincidit que el col·loqui dels joves i les aportacions que fèiem estem d'acord. I sobretot era problemàtica referents a que el jove ens transmet que a Tortosa hi ha manca d'ofertes de feina, de que els joves tenen dificultats en accés a les ofertes de feina, de que tenen contractes temporals, amb horaris precaris, amb que els horaris no estan definits, que fan moltes més hores de les que pertoca. També se parla de que hi ha joves que estan treballant sense contractes, és a dir, amb l'economia submergida. Tot això són coses que hem estat d'acord i ja us explicaré una miqueta més. Que tenen dificultats de conciliar vida laboral i posar i estudis, eh? Sobretot si és personal jove, potser no tant vida laboral, però compaginar amb estudis també pensem que troben dificultat. Que joves es troben obligats a marxar fora per treballar. Que molts joves tenen una actitud d'acceptació i de resignació i accepten les ofertes que hi ha, les condicions que hi ha, és a dir, el jove no para les polítiques incorrectes, sinó que les assumeix. Que és veritat que també hi ha joves que mostren una actitud de rebuig o que són passius o inactius, tant a l'hora de veure una trajectòria professional o de veure una trajectòria educativa. Hi ha joves que estan sense tindre horitzó. I després també estem d'acord en que a nivell tècnic i a nivell polític doncs hi ha desconeixement de programes, hi ha falta de coordinació en programes d'orientació, d'inserció, i que també troben dificultat en trobar joves que vulguin formar part de programes que hi ha avui en dia a davant dels joves. Però serien les problemàtiques que s'han tractat i que s'han dit els joves, no? Per exemple, jo vaig bé així, si vaig explicar-me d'aquesta manera. A nivell de fonts i dades de referència, sí que ens hem trobat en dificultats perquè objectivament hi ha moltes d'aquestes coses que no les podem extraure, perquè com moltes són políticament incorrectes, a nivell de que els horaris no se compleixen, de que hi ha discriminacions a l'hora que el jove pugui accedir al mercat de treball, clar, aquestes coses no hi ha un observatori que ens ho digui així ben clar, no? Perquè normalment això ho observem o en entrevistes que fem amb els joves i ens ho diuen, o inclús en els propis empresaris que quan parlem amb ells doncs ens solen dir que sigui un jove, un ros, amb 1,70 m, això ens passa, eh? Que ens fiquen aquí una sèrie de paràmetres, o distincions a l'hora d'orígens, de cultura, vale? De raça. Llavors això són coses que anem percebint de manera molt oficiosament, però que existeix. Sí que és veritat que en l'observatori, com a les dades de referència o fons, l'observatori del treball i l'observatori de la joventut són fons on podem observar alguns paràmetres més objectius, a nivell de dades d'atur, de franges d'edat, com són els contractes d'aquests joves, si són temporals, si són a jornades parcials, ahir podríem veure un lloc. I a nivell de propostes i solucions, hem estat pensant que hi ha entitats que s'han d'implicar més a l'hora de treballar en un col·lectiu. Per exemple, quan parlem de que hi ha entrebancs als joves a l'hora de trobar i buscar feina per certs requisits, falta experiència, no el volem d'esta manera, el volem d'esta altra, coses que són, realment no estem mirant competències, estem mirant unes dades que l'empresari s'està fixant quan realment no tenen un pes específic. Llavors s'hauria de fer una tasca de conscienciació, de sensibilització de cada empresari, i això, el que nosaltres dèiem, que com a nivell de tècnic sí que anem fent, però és molt goteta a goteta, i llavors aquí s'ha d'implicar doncs, més entitats, tipus explicar la Cambra de Comerç, per exemple, que és una representació a nivell d'empreses, associacions empresarials, on se pugui fer aquesta tasca, no sé si dir-ho, de formació o de sensibilització de cara a l'empresari, per a que no tingui aquests prejudicis o preconceptes a l'hora de contractar gent quan no està basat en competències.
en temes de contractes temporals que són precaris, pues, inspecció ha d'actuar més. Sí que hem parlat de que hi ha una mancança brutal al territori de recursos. Hem parlat, em sembla, d'un parell de persones, no? Mitja d'ella, a nivell d'inspecció, tres persones en tota la província, llavors, dieu-me vosaltres com a nivell d'inspecció això pot funcionar de manera correcta, no? I després també pensem que és, com a propostes s'hauria de treballar en temes d'assessorament de cara al jove, perquè moltes vegades els drets laborals no es coneix. No sap què és correcte, què és incorrecte, i a mi quan hi passen coses que considera que no estan bé, no sap a on recurrir, no? No sap. Ho parla al carrer, ho parla a casa, però realment ha d'anar als organismes adequats per dir-li la teva actuació ha de ser esta, o... perquè parlàvem a vegades, no? Exemples de que acaben sent a vegades baixes voluntàries quan no ho ha de ser, la persona se troba en què després no pot demanar l'atur, quan aquestes coses per una falta d'informació no era l'opció correcta. No? Falta d'informació també a vegades de programes pel tema de sortir a l'exterior per treballar. Hi ha jove que potser es veu obligat, eh? No el jove vol perquè sí, alguns sí, però majoritàriament no surten fora per a treballar per gust, però els que volen sortir doncs, desconeixen programes com Eures i altres tipus de programes d'aquest tipus, no, la gent desconeix. I pel tema de que el jove moltes vegades té una actitud de rebuig, és massa passiu, no coneix cap a on vol anar, no sap quin horitzó té, l'única manera que pensem és que se pugui treballar individualment, una orientació molt individualitzada, perquè com dèiem, el jove s'ha de treballar transversalment, llavors moltes vegades aquestes actituds se veuen a que detrás ja en temps s'han de treballar, i això en un curs de formació de 15 joves no es pot treballar. I no sé, què penseu? No deixo coses? Està super, no? Està super, sí. Gràcies. Una breu oportunitat de matisar alguna cosa de l'altre resultat d'algú, si no és el cas, continuem.